És dolenta i és trista perquè et maten i es mor gent i que res, que és un desastre. I aleshores el meu avi em va dir que això era la guerra. Dic, la guerra, eh? Si sembla una caixa i unes cortines, sembla un teatret. Diu, sí, però això és la guerra, ja ho veuràs després. Avi, què passa aquí? Què és això? Espera't a terra. El meu avi, mira, que feia així. I des d'allà assegut cridava, eh? I aleshores em va fer gràcia el meu avi perquè jo li anava preguntant, avi, doncs explica'm el que m'has d'explicar. I l'avi s'asseia aquí, calla que duia aquestes ulleres que em va donar també la meva àvia. El meu avi ho recordava tot molt. Feia així. Em deia, això és la guerra, deixa-ho estar. Però avi, explica'm alguna cosa. Sí, que t'explicaré una cosa i una cosa molt trista. Perquè aquest any 2014, em deia el meu avi, i m'ho deia així. Aquest any 2014... Avi, no t'adormis, li deia jo. I ell de seguida... Ai, sí, aquest any 2014 és un tricentenari. Tricentenari. Què és un tricentenari, avi? I el meu avi em va dir, home, no ho saps? Què és un tricentenari? Qui ho sap, què és un tricentenari? Tu no. Llàstima que els grans tampoc. Què és un tricentenari? Qui ho sap? Tu, digue-m'ho. Digues. No ho saps? No te'n recordes, però ho saps. Ja em fas la cara. Eh, tu? Mira. Jo li vaig preguntar, avi, però què és un tricentenari? I el meu avi em va dir, un tricentenari és un aniversari de 300 anys. I dic, apa, no hi ha ningú.